Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. L'Home Motosserra és un dels 9 mangas shonen japonesos apareguts els darrers anys que inclouen comèdia i una estètica més fosca que els models clàssics. Ja des del 2021 va guanyar diversos premis dins les categories shonens i mangas. La crítica i els seguidors el destaquen pel tractament gore i la violència extrema inclosa de forma perfecta en la història. A més, el seu anime és un dels més esperats del 2022. Els mangas shonen més venuts a hores d'ara al Japó a la tardor del 2022 són Spy X Family, One Piece, War Tiger, Detective Conan, Tokyo Revengers, War and Harem, Frieren Beyond Journey's End i Jujutsu Kaisen. Els especialistes creuen que la fi de mangas com Naruto han marcat una nova era dins els shonens. Per exemple, a la revista Weekly Shonen Jump del Japó, d'on surten molt dels shonens més populars, l'editorial ha decidit fer canvis en les temàtiques i en la durada de les històries. Volen obres que es diferenciïn del shonen clàssic en incloure comèdia lleugera o una estètica més fosca. La tendència actual en el shonen és la de presentar protagonistes amb sentiments a flors de pell i que poden acabar corromputs. Els principals enemics han passat a ser dimonis o malediccions i que l'enemic més fort aparegui des del començament de les històries, no al final, com passava abans. Una de les noves obres és aquest Home Motosserra, que ha suposat un autèntic canvi pels lectors amb gore i humor negre dojo. Parlem de l'autor, Tatsuki Fujimoto. Va néixer al Japó a l'octubre del 93. Va començar a dibuixar des d'una edat primerenca i, com a cosa curiosa, al no tenir escoles d'art a prop de casa, va començar a assistir a classes de pintura amb els seus avis. Es va graduar en pintura occidental a la Universitat d'Art i Disseny l'any 2014. El 2011, Fujimoto, amb 17 anys, va dibuixar l'on-shot Niwa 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 Niwatori Gaita, que ja va ser nominat a un premi. El 2013 va presentar el Seiji no Mikata, també en concursos, així com el Kami Ikoki, que va guanyar ja un premi especial del jurat el 2013. Els mateixos premis, al juliol, va aconseguir un altre guardó amb l'obra Sasaki-kun ga Gudan Tometa i l'obra Koi wa Mokumu va guanyar una menció d'honor al novembre del 2013 i va ser el seu primer treball publicat a Jump SQ a l'any 2014. Els seus següents on-shots van ser Shihaku, el 2014, Ningyo Rhapsody, el 2014, i Yogen no Nayuta, el 2015. Fujimoto va publicar el seu primer treball important i serialitzat, el Fire Punch, a la revista en línia Shonen Jump Plus de Shueisha des del 2016 fins al 2018, que ha estat recollit en 8 volums. També van ser publicats el one-shot Mega Sametara Onnanoto ni Nateita Yamai el 2017 i Imoto no Anel el 2018. El segon gran treball serialitzat de Fujimoto, l'Home Motosserra, es va publicar a la revista Shonen Jump des del 2018 a l'any 2020, recollit en 11 volums tankobon. També s'ha començat a publicar una seqüela de la sèrie a l'any 2022. El 2021 va guanyar el 66è Shogakukan Manga Award a la categoria Shonen i també el premi als Hardware Awards a la categoria Millor Manga. Fujimoto ha publicat el 2021 l'on-shot Look Back i el 2022 Sayonara Eri i Futsu ni Kitekure. Anem a la història de l'Home Motosserra. Denji és un adolescent que viu amb un dimoni motosserra anomenat Pochita. Degut al deute que va deixar el seu pare, ha estat vivint en una vida miserable mentre paga recol·lectant cadàvers de dimonis amb Pochita per la Yakuza. Quan Denji és assassinat per un dimoni, Pochita es sacrifica per reviure'l, i Denji reneix com un híbrid dimoni-humà, l'Home Motosserra. Després de la seva transformació, és reclutat per Makima i obligat a unir-se als caçadors de dimoni de seguretat pública, sota amenaça d'extermini ara que tècnicament és un dimoni. Però, curiosament, per primera vegada Denji viu còmodament i ara intenta establir relacions significatives mentre mata dimonis i treballa amb altres caçadors excèntrics. L'Home Motosserra està escrit i il·lustrat per Tatsuki
Tatsuki Fujimoto. La primera part de la sèrie, L'art de seguretat pública, es va publicar del 2018 al 2020. Norma Editorial ha editat a Espanya els 11 volums de la primera part de l'obra i també ha començat a publicar-lo en català des del setembre del 2022. Després de la conclusió de la sèrie, el 2020, se'n va anunciar una segona part que es publicaria en principi a la revista en línia. La part 2 de l'Home Motosserra continua des del 12è volum. L'anomenat arc escolar tracta d'en Denji anant a l'escola i s'ha començat a serialitzar al tercer trimestre del 2022. L'Home Motosserra es divideix en sagues i arcs per organitzar la història. La majoria dels noms d'aquests arcs argumentals i de les sagues són fets per la comunitat de fans i no són noms oficials. La primera part, la saga de la seguretat pública, inclou l'arc introductori, l'arc del dimoni ratpenat, del dimoni eternitat, el Katana Man, Bone-Girl, assassins internacionals, dimoni pistola i dimoni control. La segona part, la saga de l'escola, de moment inclou l'arc del dimoni de la guerra. El manga ha rebut una adaptació com a sèrie de televisió d'anime produïda per MAPPA, que s'ha estrenat la tardor del 2022. L'anime està dirigit per Ryu Nakajima i Makoto Mazono, amb guions d'Hiroshi Senjo i dissenys de personatges de Kazutaka Sugiyama i dissenys del diable de Kiyotaka Ogashima. La música està composta per Kensuke Ushio. Coneguem una mica els principals personatges. Denji és un adolescent que, degut a la desnutrició a la seva infància, es mou prim, està malmès emocionalment i desesperat per estimar i ser estimat. Això el fa emocionalment dependent, per exemple, de Makima. Abans de fusionar el seu cor amb Pochita, a Denji li faltaven diverses peces, altres òrgans no essencials, que havia fet servir per anar pagant el deute del seu pare. Després de la fusió, li va aparèixer un cordó de motosserra al mig del seu pit i va recuperar els seus òrgans perduts. Si es tira d'aquest cordó, mentre en Denji té prou sang per la transformació, el seu cap es torna en una forma mecànica demoníaca, amb ullals llargs i dentats i un marc de serra mecànica a la part posterior del cap. També emergiran grans motosserres al seu front, braços i cames, si ho desitja. Però si es fa la transformació mentre Denji no té prou sang, llavors emergirà parcialment del seu cap un full de motosserra. Denji pot curar-se de gairebé qualsevol lesió fatal i en alguns casos recuperar-se de la mort, sempre que consumeixi una quantitat suficient de sang. Makima és una dona misteriosa, cap de la divisió de seguretat pública que fa d'en Denji el seu animal de companyia humà. El controla aprofitant la seva atracció per ell amb promeses d'establir una relació. Més tard es revelarà que és el dimoni del control, que encarna la por a la dominació i busca utilitzar l'home de la motosserra per crear un món sense patiment. Un altre personatge important és Aki Ayakawa, un caçador de dimonis de seguretat pública que té un contracte amb dos dimonis. Like és estoic, madur i fiable. Es preocupa molt per en Denji i per la Power, tot i enfrontar-s'hi. Mor durant una baralla i es converteix en el diable Pistola, sent un enemic al que s'ha d'enfrontar en Denji. Un altre personatge important és la Power, el diable de la sang i una caçadora de dimonis de seguretat pública. Té l'aspecte d'una noia amb cabells llargs, però quan es converteix en diable té unes banyes vermelles curtes que li sobresurten del cap. Li encanta la violència i és infantil, cobdiciosa i disposada a fer mal als altres per la seva pròpia satisfacció. La Power s'estima el seu gat i en Denji i Lucky són els seus primers amics de veritat. La Makima acabarà matant a la Power davant d'en Denji per desesperar-lo. Abans de morir, fa un contracte amb Denji perquè es trobi amb el dimoni de la sang renascut i el torni a convertir en la Power per poder seguir sent amics. I fins aquí aquesta ullada que hem fet des del Club d'Anime i Còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de l'Home Motosserra, un dels shonens que està marcant aquest 2022 un canvi d'estil dins el món dels shonens. Fins la propera! Us recordem que podeu consultar tots els altres microespais del Club d'Anime i Còmic que hem gravat i que tracten diversos temes que us poden interessar. Fins aviat!